de tener pónsito. Això, i els demano que em deixin parlar. Això és un espectacle, com l'he dit, senyor, que es diu Mediterráneo de Campa, en el qual, d'entrada, estic repassant les cançons d'un disc escrit l'any 1971, titulat Mediterráneo, i composaré que integren 10 cançons, totes en castellà. I les estic fent. Deixi'm acabar de parlar, per favor. I les estic fent una darrere de l'altra. Entenc que vostè no ho entengui. No entendre això realment amb els temps que corren. Seria realment sobert per part de mi. Però deixi'm fer l'espectacle així. No estem set que estic a Barcelona. Ho sé segurament des d'abans que vostè. I des d'abans que vostè estic treballant per aquesta ciutat i per fer coses. Per tant, li demano que em deixi fer el meu espectacle tal i com està dissenyat. Li asseguro que és la primera vegada que aquest espectacle anant pel món troba algú que diu això. Li dic perquè es pugui sentir molt. Gracias.